Hola, bona tarda. Ens trobem aquí un cop més i un any més iniciant una temporada de l'Escola de Pensament aquí al Teatre Lliure. A més, aquest cop, per primera vegada, repetim escenografia. Això no ens havia passat mai fins ara. Aquestes converses de l'Escola de Pensament sempre tenen lloc aquí al Teatre Lliure de Gràcia i amb l'escenografia trobada que correspongui en cada moment a l'obra o la peça que s'estigui fent. I aquesta vegada repetim inici de temporada amb aquest ambient. Per tant, bonus track, repetició i tornem a començar. Ara fèiem la broma, esperem que comencem un any millor que el passat, en tots els sentits, no tant de l'Escola de Pensament, sinó de tot el que ha estat arribar fins aquí. Per tant, gràcies per ser-hi, gràcies als nostres convidats d'avui per acompanyar-nos, la Tanit Plana i el Javier Argüello, que estaran aquí amb nosaltres per conversar. L'Escola de Pensament és això, no tant una conversa en el sentit de venir i compartir opinions, sinó de fer de la paraula un lloc de trobada, de l'escena un punt d'intersecció, de trajectòries, d'oficis diferents, de maneres de mirar el món. Avui ens preguntem per qui tria, de fet el títol original era qui dibuixa les escenes de la nostra vida, és a dir, realment com passa que arribem a estar avui de manera artificial en un espai com aquest, però la nostra vida és sempre travessar escenes de vida o allò que les escenes deixen fora d'escena. També no sempre estem en l'escena principal, sinó moltes vegades en els seus marges, en les seves ombres o allà on les coses no apareixen tal com semblen. Per tant, d'això va, els que no hàgiu vingut abans, aquesta escola de pensament, que comença a partir d'ara un dimarts al mes, normalment el primer dimarts de mes, no sempre, però sí un dimarts al mes d'aquí fins a final de curs. Jo em preguntava, venint cap aquí aquest any, que sembla que cada any, ara abans començàvem el curs com si fos una rutina, ara començar el curs és quasi no sé si un desafiament o un retrobament o no sabem què. Quin sentit tenia per mi, més enllà de cada una de les trobades i cada una de les preguntes que ens convoquen, tornar a estar aquí. I jo penso que d'alguna manera té a veure amb el que per mi és el sentit del compromís, que no és tant allò que fem per necessitat o allò que fem només per vocació, sinó que és allò que fem i podríem no fer. Si un està obligat a anar a treballar cada dia, no cal que hi tingui un compromís, pot tenir-lo. Si un ha de cuidar a segons qui que ho necessita, no sé si això és un compromís, però quan fem allò que podríem no fer, apareix la pregunta de per què ho estem fent i per què som aquí i per què tenim coses a dir-nos i a pensar junts. D'això va l'Escola de Pensament, de renovar aquest compromís amb un espai també entre anònims, seguiu amb mascareta, i anònims per mi vol dir no només no saber-nos el nom, sinó tenir-nos coses a dir, encara que no pertanyem als mateixos entorns ni de reconeixement, ni d'identitat, ni d'ofici, sinó això, el que seria realment una trobada entre vides que poden trobar-se sense haver-se ensenyat ni el DNI, ni les credencials, ni els estatuts socials, ni res abans. Per tant, aquí estem amb tot això per davant. I avui aquesta pregunta sobre l'escena, un altre cop aquí en escena, com entrar en escena, com sortir en escena, l'hem volguda compartir amb la Tanit Plana, que és fotògrafa, i per tant, d'alguna manera el seu art, el seu ofici, el seu treball i la seva manera de mirar passa precisament per enquadrar i deixar fora d'enquadrament moltes coses, per decidir què hi arriba i què no hi arriba, què n'entra i què en surt, com s'arriba a composar una imatge, i no només una imatge en el seu resultat final, sinó una imatge en tot allò que arriba o no arriba a ser imatge. Per tant, pensàvem que era molt interessant parlar amb ella, i a més també has portat la fotografia al terreny de la performance, al terreny també de posar els cossos, no només per ser fotografiats i capturats, sinó per poder-se mostrar des de diferents punts de visió. I el Javier Argüello és escriptor. És narrador, és assagista, és una persona que també ha transitat, articulista també, entre diferents gèneres de l'escriptura, i que jo diria que bàsicament, fins on conec el seu treball, busca històries d'aparicions i desaparicions.
hi ha alguna cosa d'això en el seu treball, ja veurem una mica per què. Personatges que es poden anar retrobant, moments que eren una cosa, després esdevindran altres, com en el seu últim llibre, Ser Rojo, on va trobar la història dels seus pares, uns joves argentins que d'alguna manera la seva joventut passa per el Xile d'Allende i anem seguint les seves trajectòries fins a veure què se n'ha fet, què han esdevingut, però també molts altres treballs, articles en premsa, on hi ha figures que apareixen i desapareixen i en el fons crec, ja veurem si és així o no, un cert desig de poder desaparèixer, que d'això també va l'escena, és a dir, si l'escena ens captura, com ens passa avui en tants àmbits i només ens deixa ser allà on el focus ens assenyala que podem viure, que podem ser, que podem parlar, doncs evidentment potser la temptació que tindrem i el desig que si tenim sort i convicció realitzarem és el de desaparèixer d'escena. Amb aquest preàmbul ja obrim foc a la conversa. De fet, us he de dir que ja fa estona que som per aquí i fa estona que xerren ells dos llargament i sense que jo digui res. Per això també he fet una introducció llarga i a partir d'aquí és cosa vostra. Però jo volia partir també per situar-nos tots i per fer aquesta funció que també té aquesta escola d'anar-nos donant a conèixer gent que mai es coneixeria o es trobaria si no la creuéssim aquí i també amb vosaltres. Volia partir d'un treball, d'un dels últims treballs respectius de cada un de vosaltres, perquè penso que té molt a veure amb el que venim a parlar, que és aquest llibre que ara mencionava del Javier, Ser Rojo, sobre la història dels seus pares entre l'Argentina, Xile i després els seus recorreguts vitals, vistos per ell, per tant, qui mira en aquesta història, i el treball, exposició de la Tanit Plana, Puber, que potser alguns de vosaltres vau veure a la Virreina fa aquests últims mesos i que jo vaig tenir la sort de veure-la a l'exposició, que era en aquella saleta que es veu a més quan passes per la Rambla. O sigui, la veies encara que no volguessis, perquè passaves per les Rambles, ara que hem tornat a tots a passejar per les Rambles perquè podem, i veies unes fotos molt inquietants de púbers, és a dir, de nois i noies adolescents en aquell moment en què estan fent el canvi, que sempre és una presència inquietant, i les teves fotos el que feien era posar-nos aquestes presències davant, avui, ara, quan precisament estem preguntant-nos tots què passa amb els joves, fins on els joves tenen o no un lloc a la nostra societat, per què els criminalitzem, com els deixem només ser a l'esfera pública quan apareixen com a perillosos, etc. Per tant, jo crec que va ser una intervenció molt forta en aquest sentit. Llavors jo us volia disparar a partir d'aquí o obrir aquesta conversa a partir d'aquí. Un fill que va trobar els seus pares joves, uns joves en una escena de futur en aquell moment, quan eren els moviments revolucionaris, de canvi social, realment de desafiament col·lectiu internacional, a més, com mostra el llibre i com van ser totes aquelles dècades, i com són mirats des d'avui, i com mires tu uns joves que avui més aviat diríem que són els joves del no futur, o del futur trencat, o d'aquest futur d'alguna manera amenaçat o posat sota moltes ombres i que ens miren a la cara a ells. Jo penso que són dos punts de partida de quines escenes del temps trencat, en passat i en futur, tenim avui per trobar-nos i per poder-nos mirar i començar a parlar. Podeu començar qui vulgui dels dos. No el faré de moderadora televisiva, vull dir que ja estem en conversa, i vosaltres mateixos, des d'aquest pont, podeu començar a parlar amb tothom. Benvingudes. Jo ja vaig directe a l'aigua. Directe. Des d'on jo vaig treballar a Puber, i de fet encara estic treballant, era des d'una necessitat gairebé com de trobada generacional. És a dir, quan estem en un context en el que, com deies tu, les joves i els joves els anem a buscar quan han fet alguna cosa malament, però no són considerats com a subjectes polítics o no són considerats com a les seves veus, no són considerats perquè sempre pensem que estan a mig fer, que han de canviar, que han d'acabar de madurar, però el seu present és el que és i és real. També travessada com a mare d'un noi de 15 anys, tenia molt aquesta necessitat del lloc de trobada. Per mi la fotografia no és tant la imatge final, que evidentment és important i està treballada, l'articulació estètica
té tota una sèrie de qüestions interessants, que igual després les toquem o no, però a mi sobretot el que m'interessa de la fotografia és aquestes equacions que genera, és a dir, quan jo treballo amb el meu equip, inclús amb l'equip de la Virreina, perquè això és un encàrrec del Valentín, com anar trobant les temporalitats, els interessos, les qüestions que ens mouen i que anem generant com llocs de trobada des de les que surten camins que probablement abans no havíem tingut en compte o que jo no havia previst. I sobretot em semblava un misteri, un repte, trobar-me, compartir moments, ser transformada per tot un col·lectiu de joves. No entesos com a col·lectiu, però sí que jo els mirava com a generació. Aquesta idea de dir, no em vull fer 10, no em vull fer 15, em vull fer 80, perquè vull veure totes les sumes, totes les casuístiques, totes les sensibilitats, totes les energies, perquè finalment, sense ser gens esotèrics, el que passa quan et trobes en un lloc concret, amb una càmera, hi ha tota una cosa ritual, és que es mouen moltes energies. Aleshores, per mi, després d'haver fotografiat, d'haver-nos trobat amb tantes i tantes persones, la sensació que jo tinc d'aquesta generació és que és una generació molt forta. És a dir, suposo que degut a totes les pressions i tots els trencaments que ens envolten, elles i ells, que són els qui el futur, diguéssim, és seu, jo vaig percebre una qüestió molt forta, un posicionament polític no entès com el que entenem nosaltres, o almenys la meva generació, des de la cosa de partits o coses amb nom, sinó com una posició política només pel fet de participar en el projecte. Per exemple, a mi em sembla que hi havia una cosa molt forta de voler-se significar, de voler-hi ser, de voler dir a través del cos, de la forma de vestir, venir a participar en el projecte era una forma també de fer política. I aleshores jo vaig sentir que estaven, no totes, evidentment, ni tothom de la mateixa manera, però sí que vaig sentir una cosa molt enfadada. I quan dic molt enfadada, ho celebro que sigui molt enfadada, perquè realment em sembla que hi ha alguna força que ha d'eclosionar per alguna banda. Jo sento que ens expliquen ja moltes coses de com és el món diferent a com l'he entès jo, per exemple. Ens expliquen les qüestions de gènere, com són les noves relacions, ens expliquen noves formes de menjar, on anem a comprar, noves formes d'oci. I a la vegada em semblava també molt interessant el que plantejava abans la Marina, que deia, sí, és veritat que hi ha com una força que prové d'una espècie d'ira o de ganes de poder significar-se i ser diferent i d'alguna manera imaginar un món diferent i tenir un món diferent, però també és veritat que hi ha com una part que són subjectes que es trenquen molt fàcilment. Algunes de les persones que van venir eren persones que estaven medicalitzades. Un tant per cent, per la meva sorpresa i per la meva alarma, molt gran, de noies i nois que estan medicats per diferents qüestions. Tot això no està posat en l'exposició o en el projecte perquè, evidentment, no pertocava, però sí que em sembla interessant també com notar aquestes qüestions. És a dir, aquesta ha sigut la meva aproximació als joves. D'alguna manera també indiquen, és a dir, per mi em fan pensar també en el passat, és a dir, que hi ha com allò fotogràfic per mi també és moltes vegades alguna cosa que ens permet com reconnectar amb el passat i potser imaginar coses de futur. És a dir, sí que és veritat que són els púbers d'ara, amb els que jo m'he trobat, els que ara tenen entre 9 i 19 anys, que era més o menys el marge que jo donava, però té vincles, aquestes imatges tenen un seguit de vincles amb imatges del passat i també apunten cap a futurs. De fet, jo ho creuava perquè pensava, aquests púbers que ens miren en les teves fotografies, no domina la teva mirada com a fotògrafa sobre ells fent coses en el seu món, sinó que són ells que ens miren, per tant estan mirant el món que aquest passat que som nosaltres i els que venen darrere nostra i darrere nostra els ha deixat proposat i imposat. I aquí és on ho enllaçava, Javier, amb la teva mirada cap a aquest passat, que també és, d'alguna manera, una pregunta de com hem arribat fins aquí, és a dir, qui ha anat i
qui en un sentit realment interrogatori, qui de nosaltres i dels altres i de tothom ha anat dibuixant aquestes escenes com perquè el món ara sigui aquest món on ells ens miren així, i ens l'estan retratant, diguéssim, fora de càmera i fora de la imatge. Bueno, buenas tardes. Muchas gracias por estar acá y muchas gracias por la invitación. Me parece que ocupar un teatro para una conversación es una propuesta bastante radical y bastante interesante. Yo agradezco que me inviten a participar en ella. Las escuchaba primero a Marina, después a Tanit. Estaba pensando en el pasado y el futuro y cómo se construyen las historias, y se me venía a la memoria una frase del poeta Luis García Montero que dice que la verdadera nostalgia no es la nostalgia del pasado, sino la nostalgia del futuro. La nostalgia de esos días cuando el futuro todavía estaba ahí, cuando todavía pensábamos que había un futuro por delante. Estaba pensando en esta frase que me rebotaba bastante con lo que decías de si la juventud de hoy piensa en el futuro y cómo ve un futuro que se ve bastante negro, cómo veía el futuro la generación de mis padres, que de eso un poco trata el último libro del que hablaba Marina recién, mi último libro. Mis padres se conocieron, para situar un poco, se conocieron en un barco yendo a un encuentro de juventudes comunistas en Viena en el año 1959. Y yo nací en el Chile de Salvador Allende, aunque de familia argentina y de nacionalidad argentina. Me tocó nacer ahí porque ellos estaban trabajando en ese proyecto en el que creían mucho. Fue interesante, la génesis del libro fue varias entrevistas con cada uno. Fue muy interesante verlos a ellos construir su historia, elegir las escenas que iban a contarme, porque básicamente la excusa era el contexto político. Yo quería entender. La pregunta inicial que me surgió y que motivó todo el trabajo fue: ustedes tuvieron un sueño muy elevado y creyeron mucho en él y se les vino abajo y vieron morir a muchos seres queridos en el camino, y sin embargo no están resentidos ni rencorosos. ¿Por qué? ¿Cómo puede ser? Y básicamente la respuesta a grandes rasgos de ellos es que no están resentidos ni rencorosos, porque a lo largo de todo ese camino descubrieron que no se trataba de izquierdas ni de derechas, se trataba del ser humano en general, que todavía no había aprendido a privilegiar el bien común por sobre el interés individual. Pero bueno, con esa excusa política me dio la posibilidad, y es un ejercicio que le recomiendo a cualquiera que tenga la posibilidad de hacerlo, de preguntarles muy en detalle desde el principio, desde el nacimiento de cada uno hasta el día en el que estábamos teniendo estas entrevistas, cómo había sido la vida de ellos. Y fue impresionante, fue muy impresionante poder escuchar eso en largas sesiones en las que ellos iban eligiendo las escenas con las que me iban transmitiendo. Para un escritor es bastante evidente que la realidad es el relato que hacemos de ella. A mí me tocó participar de un debate que trataba de reflexionar acerca del límite entre la realidad y la ficción, y me acuerdo que es una frase que después usé en un escrito que me surgió decirles que cuál es el límite entre la realidad y la ficción. Muy sencillo: si tiene sentido es ficción, porque la realidad no lo tiene. ¿En qué sentido lo digo? En el sentido de que para que tenga algún sentido, alguien se ocupó de dárselo, alguien se ocupó de elegir una cierta cantidad de escenas y ponerlas en un determinado orden. Si no hay eso, no hay historia. Y si no hay historia, para nosotros no hay realidad. Digo, lo que entendemos por realidad, que en los últimos, 500 años, por decir algo, hemos tendido a pensar que es una cuestión objetiva, que está allá afuera, más allá de quien la mire, en el fondo es una construcción que hacemos a partir del relato que construimos, de nuestra propia vida, de la vida de los demás, de la vida de mi país, de la vida de mi civilización, de lo que sea. En ese sentido me interesa mucho la estructura del relato, más allá de que es la materia con la que trabajo, la materia de mi oficio, porque me parece que es la materia con la que todos construimos día a día la realidad y nos explicamos el mundo, nos explicamos a nosotros mismos, les decimos a los demás quiénes somos y nos decimos a nosotros mismos quiénes somos y por qué. Creo que es muy interesante revisar la historia propia, para empezar, y la historia del conjunto al que uno pertenece, llámese barrio, ciudad, país, civilización o lo que sea, porque de alguna manera nos libera de una serie de automáticos a los cuales respondemos sin saber por qué. Para mí, revisar la historia de mis padres y haber entendido que fue una maravilla, quizá la más grande noticia que me dejó este proceso fue que no era la historia de ellos que terminaba en un momento y después empezaba la mía, que era la misma. Y haber entendido eso fue
un viaje constante hacia el pasado y hacia el futuro que de alguna manera me hizo pensar mucho en esto, ¿no? En cómo, justamente la pregunta del día de hoy, ¿no? Cómo, quién y de qué forma elegimos las escenas que forman parte de nuestra vida. ¿Qué tanto las elegimos? Normalmente no elegimos nada. Normalmente se fueron sumando unas atrás de otras de la manera que pudimos ir acomodándolas en esa estantería que es nuestra vida, que dejaron muchos huecos de cosas que no pudimos mirar y no pudimos ver y que cuando pasamos por ahí caemos en esos huecos. De alguna manera, tratar de reconstruir ese relato me parece que es una excelente manera de ser libres, de liberarnos de lo que de todo aquello a lo que nos condiciona esa historia que si no somos conscientes de ella, mucho más nos condiciona, digamos. Clar, jo estava pensant en les xarxes socials, no? Per exemple. És a dir, quan tu parles de recollir aquest relat i de poder com revisar, m'estava plantejant quin paper juguen, no? En la construcció de qui som, per exemple, la circulació massiva d'imatges a les xarxes socials. No? Estic pensant en Instagram específicament. I com és veritat, no? Que hi ha com molta més circulació d'imatges, exponencial, a la que coneixem històricament, però és una tipologia molt concreta d'imatges, no? És gairebé un feixisme, no? Per entendre'ns, són com imatges llises i brillants, no? Com si fossin un cotxe, que no hi ha racons, que no hi ha matisos, que no hi ha diferències, no? I que són... I quan tu deies això, no? D'anar com a buscar, de donar-nos el temps, no? D'anar com trencant aquestes superfícies, jo com a fotògrafa, per exemple, una de les coses que em preocupa i que m'ocupo és justament això, no? D'anar a buscar gent, escenes o cossos que precisament no pertanyen, no? En aquesta cosa brillant i rígida, no? Hay una cosa con las redes que es... Bueno, todo es improvisación, no es que sea un estudioso del tema, pero me llama mucho la atención en este sentido que estamos construyendo un relato, pero ¿para quién? ¿No? Parece ser que lo estamos construyendo para una mirada que está fuera nuestro, constantemente. Y eso me parece que es como un poco enloqueciente, ¿no? Es como lo que pensamos siempre, ¿no? Yo miro Facebook y todo el mundo está feliz, todo el mundo está en lugares hermosos y yo pienso que mi vida es una mierda, ¿no? Porque todas las vidas son maravillosas y la mía es terrible. Y si yo elijo las fotos que voy a poner de mi vida en Facebook, son las fotos que parecen que mi vida es maravillosa. Entonces estamos todos como en una especie de como competencia medio esquizofrénica de quién tiene la vida más bonita, sabiendo que al final estamos cada uno solo en su casa poniendo sus fotos. Digo, me hace pensar entrevisté una vez a un cirujano plástico que me hablaba de su trabajo y me decía, querer verme bien para mí es sano. Entonces, me parece que está bien que si alguien tiene algo que realmente le impide salir a la calle cómodamente y yo lo puedo ayudar con eso, está bien. Ahora, me decía, para mí el circuito sano es el siguiente. Yo me siento bien conmigo mismo, soy capaz de erotizarme a mí mismo y por lo tanto me siento más capaz de erotizar al otro. ¿Qué está pasando hoy en día? Que queremos erotizar al otro directamente, sin pasar por el paso de sentirme bien conmigo mismo antes. Entonces me decía, por ejemplo, vino una chica a mi consultorio y me dijo, quiero tener los pechos más grandes del mercado. Como un pollastre, ¿no? Sí, el más grande del mercado. Y él le dice, pero tú sabes qué tan grandes son, no importa, los quiero. Entonces pensaba, claro, yo por supuesto no se los puse, me dice, pero me dice, creo que lo que me está preocupando, él me decía, a eso le llamo pornografía, que es a no pasar por el filtro de cómo me siento bien yo para después poder sentirme atractivo para otros, sino directamente pensar en cómo le gustaría al otro que yo me vea. Y a veces pienso que la construcción del relato que estamos haciendo en redes pasa mucho por eso, por ponerlo en los ojos del otro, ¿no? Cómo me gustaría construir mi relato a mí y entender mi relato a mí para ver qué tipo de persona soy y conocerme un poco más, si no, construyo el relato como con postales para los demás, digamos. De totes maneres, o sigui, estic molt d'acord amb això, malgrat que la figura del cirurgià plàstic em genera moltes incomoditats, com un cirurgià plàstic explicant-nos que abans ens hem de sentir bé amb nosaltres, no sé, parlem-ne. Sí. Abans t'he d'enviar a fer meditació, no? Tantes hores de meditació abans d'operar-te, no? A veure si les superes, t'opero. Vull dir però bueno, està clar que cap equació és senzilla, però també m'estava plantejant, no? Ara que en aquest context de les xarxes, no? I d'aquesta absència d'algunes tipologies d'imatges,
per dir-ho així, amb pinzellada gruixuda, però, per exemple, els àlbums familiars també hi ha unes grans absències. És a dir, en la representació familiar i en el relat familiar clàssic, sense que hi hagués cap com sobreús de la imatge i de la pròpia imatge, sempre hi ha una part que és absent, que està amagada, que té a veure amb mils de situacions. Però vull dir que si penses en un àlbum, en l'àlbum, per exemple, de quan jo era petita o en el teu, doncs segurament no hi ha ningú que s'hagi mort, no hi ha ningú que plori. No, hi ha celebracions, excursions, disfresses. En un context de família, com de col·lectiu familiar, però també hi ha aquesta cosa, de preservem pel record allò que tot va bé. Bueno, tu trabajo de la virreina que estábamos comentando justo hace un momento, que creo que le pediste a los chicos que no sonrieran, ¿no? A mí eso siempre me llama la atención, ¿por qué sonreímos para las fotos? Vamos a hacer una foto, sonrían. Es raro, ¿no? Queremos vernos felices para el futuro, no sé cómo es, pero digo, sonrían, voy a hacer una foto. A mi el clic, i mira que evidentment com a fotògrafa diguem que la relació amb la rialla i amb el somriure vull dir que ve de lluny, però a mi el clic me'l va fer llegir a Foster Wallace en el relato de algo supuestamente divertido que nunca volveré a hacer, quan va en aquest vaixell, ell va no sé quina revista, el Harper's Bazaar, em sembla que li demana que faci una crònica d'un viatge amb un creuer d'aquests de 6 plantes, no sé quants restaurants, no sé quanta gent. Llavors, hi ha un moment de les seves neurosis que comença a veure que tothom somriu i que la gent, el personal del vaixell, tota l'estona li estan somrient, gairebé que l'estan obligant com a ser molt feliç allà dins. És a dir, tu has fet aquesta inversió, has arribat fins aquí, aquest temps que passarem plegats, això és que no se'ns pot escapar de cap manera, aquesta cosa com forçada de la felicitat. I ell n'acaba com dient el somriure professional. I em semblava, o sigui, a mi això em va trencar i de cop i volta vaig començar a treballar amb gent i a demanar que ningú somrigués, perquè vaig dir, hòstia, és que a més això traslladat a lo fotogràfic, el rastre que deixem de nosaltres o de qui sí que es representa sempre porta aquesta màscara. Aleshores, una mica el meu treball era... Molts dels adolescents em preguntaven però per què no podem somriure? Com dient, perdona, però si és la meva millor cara, o sigui, per una vegada que vinc aquí, que em vesteixo, que he decidit, que no sé què. I jo els demanava que no somriguessin precisament per poder deixar pas, jo no sé si passa sempre o no, però d'alguna manera deixar pas a altres gestualitats, a altres expressions, és a dir, a altres moviments del cos. I precisament el fet de no somriure mostrava algunes fragilitats, és a dir, deixava sortir com algun tipus de gestualitat en la que hi havia unes certes vulnerabilitats, és a dir, com braços que pretenen tapar una mica, caderes que es mouen, i de cop i volta aquesta gestualitat, jo quan em vaig mirar les fotos, en el moment de fer-les no n'era gens conscient, però sí que després al veure-les totes tenia com una pàtina antiga. Aquests cossos que es posaven, hi havia unes gestualitats que feien pensar molt també en la representació antiga, és a dir, en escultures, en alguns quadres, i hi havia una connexió amb el passat, que va emergir, precisament crec jo, com de desactivar aquesta màscara del somriure. Us volia preguntar llavors, tant en la manera com podem tornar a preguntar per una història perquè aparegui un altre sentit possible d'aquella història, tu ara ho explicaves dels teus pares, una història de militància, de tal, i per la manera com construeixes la pregunta, la mirada i la proximitat o la distància amb allò, apareix una història que és la teva, o tu amb els nois i noies d'avui els hi trenques la manera d'estar normalment en la seva presència a les xarxes per oferir-los una escena que poden ocupar amb els seus cossos d'una altra manera. Aquesta relació amb el punt de vista, que pot ser la manera de preguntar, pot ser la manera d'oferir un espai i un temps, vosaltres penseu que d'alguna manera necessitem extremar-lo per provocar aquests desplaçaments? És a dir, mirant treballs vostres i també pensant, per exemple, en l'exercici mateix del que és el pensament filosòfic, pensant des de la meva pràctica, moltes vegades només podem sortir d'aquest bucle en el que estem, ja sigui amb les fotos de les xarxes o dels àlbums, del que sigui, ja siguin les històries que sempre són les mateixes que ens expliquem, o en el cas del pensament
en la reproducció de maneres de pensar i de representar el món, que són sempre les mateixes, si fem un desplaçament, si agafem el creuer del Foster Wallace, si sortim de camp, de focus, de marc, d'alguna manera, d'escena també. I m'ha fet gràcia, per exemple, tu, Javier, que has fet narració de viatges i literatura de viatges, veia un vídeo teu que està fet a l'Àrtic, als 80 graus de latitud. És un vídeo que podeu trobar a YouTube i estàs tu en un vaixell, no és el del Foster Wallace, és bastant diferent. No somreíamos. I no somreíem allà morts de fred i amb l'aigua saltant per tot arreu. Però, clar, a vegades hem d'anar a l'Àrtic, perquè l'Àrtic pot ser mental i del tipus que sigui, anar a l'Àrtic per canviar la mirada sobre el món. O pensava Tanit, amb aquell projecte amb el que vam col·laborar i ens vam conèixer, de fet, amb la Tanit ens coneixíem de fa uns anys, ara ens adonàvem que uns quants, ens van proposar, era per un projecte col·lectiu de representacions precisament dels mapes i les geografies i les maneres com s'ha representat el paisatge català, a Catalunya, en les seves representacions paisatgístiques. Doncs ens van, que això també són unes escenes, el paisatge com a escena on ens sentim bé o no, si estem a la Costa Brava o estem en un polígon industrial. Doncs ens demanàvem que treballéssim amb les representacions d'aquests paisatges i les maneres de mirar. Aleshores, en el grup que estàvem la Tanit i jo, que també hi havia el Pep Vidal, un artista que fa instal·lacions en plantes, en mil coses, vam anar a petar tots tres en la idea que vau proposar vosaltres, sobretot de l'eix Z. Normalment pensem en pla, en dues dimensions. Una escena, doncs, pensem que és aquest terra sobre el que estem, però això té una verticalitat, com qualsevol espai tridimensional, però també mental. No només situem les coses en un Google Maps, sinó que ens estan projectant o ens estan fent mirar amunt. Llavors dèiem, què passa si el paisatge o el territori o l'escena o la ciutat o les nostres històries, en lloc de només situar-les en un mapa o posar-les sobre una imatge, que podria ser també la foto d'un paisatge, intentem entendre amb què ens permet mirar amunt, amb què ens està d'alguna manera desviant l'atenció i no capturant la vida o allò que som. I també era una manera d'extremar en aquest sentit, no necessàriament de radicalitzar, sinó de buscar aquell extrem que no està inclòs, que no està previst en allò que normalment ens representem. Penseu que tenim estratègies avui de fer aquestes mirades, aquests desplaçaments, aquests àrtics, aquests eixos Z, aquestes sortides de to que té posar-se a pensar. Posar-se a pensar allò que no sabem com pensar és sortir de to també. Què dius? On vas amb això? És també, llavors, aixequem els ulls en aquest sentit, aixequem la vida, donem una altra mirada a allò que podem ser. Per mi aquest és el meu compromís. És a dir, enllaçant amb aquesta cosa del compromís amb la que obries, decidir dedicar-me a la fotografia i, per tant, com a dona, treballar de forma autònoma, ser una espècie de caçadora que aixeca els projectes, aquest és el meu compromís. És a dir, perquè des d'aquí, des d'aquesta praxis, com a professora, evidentment, també, acompanyant a moltíssims adolescents en la seva descoberta o potenciació de la seva pròpia veu, des del seu pensament crític. És necessari, no sé si en tenim prous, evidentment, de punts de fuga o de camins clars des d'on ser disruptius, però sí, aquest clarament és el meu compromís. I amb la duresa que això implica, perquè diguem que tot el gran moviment de la societat diguem que no facilita una vida com aquesta. Són unes preses de decisions i unes maneres d'habitar el món que es fan feixugues i que es fan complexes, però quan abans deies el compromís és allò que podríem no fer, per mi és evident. És a dir, jo podria estar fent qualsevol... No podria estar fent qualsevol altra cosa, de fet, però em refereixo que... Com fas teu el compromís. Sí, però em sembla indispensable, és a dir, llocs com aquest. Des dels projectes jo sempre procuro, no vol dir que sempre me'n surti, però sempre procuro que hi hagin obertures en aquest sentit. Per exemple, el projecte de part era un experiment, una performance que vaig presentar a l'Auditori al juliol, i a mi jo treballo sempre des d'allò que
que noto que és un problema. No? És a dir, sento que hi ha alguna cosa que a mi no m'encaixa, llavors penso aquí hi ha una matèria. És a dir, aquí hi ha alguna cosa que hem de descobrir, alguna cosa que hem de pensar, alguna cosa que hem de posar en comú. No? I em plantejava, no? Què passa amb el part? És a dir, per què no hi ha escenes de part? Per què no parlem sobre el part, la gestació? Per què es parla tant de la mort? Hi ha com grans temes, no?, que sempre són tractats i, en canvi, què ens passa amb el part? Com és la guerra biopolítica sobre l'úter, no?, dels cossos gestants? Per què s'ha de controlar la posició? És a dir, des de coses molt concretes fins a coses molt genèriques em semblava que s'havia de treballar des d'això. No? Llavors, la proposta que jo vaig fer era una proposta que tenia a veure no tant amb lo fotogràfic, no? És a dir, de fet, era millor que no acabés en una imatge que pogués com circular sense context. Això és molt important. I era una performance en la que bàsicament hi havia una ballarina que a través de tot un treball que vam fer sobre el moviment i sobre records del part i sobre les violències obstètriques, en resum es passava 20 minuts oberta de cames davant dels espectadors i de les espectadores. No? Aleshores, hi havia alguna cosa que passava molt forta, que és ressignificàvem una vulva, la trèiem del context de la pornografia, que és on sembla que està capitalitzada, no? És on sembla que s'entén sempre i on la veiem habitualment, i d'entrada posar-la a un altre lloc, compartir-la d'una altra manera, en uns contextos de música, amb una il·luminació completament diferent, no? Amb uns àudios que hi havia a la performance, però d'alguna manera aquest tipus de trencaments, clar, per mi són indispensables. No? És a dir, més enllà de si ens agrada o no ens agrada aquesta performance. No? És a dir, anem a fer una altra cosa, no? Amb tot això. Yo estoy muy de acuerdo con que el punto de vista propio es el compromiso de alguna manera, ¿no? Es lo que uno tiene para ofrecer. Bueno, comentamos un poco en algunas conversaciones previas el tema de compromiso, es decir, se presta para algunos malos entendidos cuando uno se compromete con algo ideológico, con algo externo, de nuevo, ¿no? Creo que el único verdadero compromiso que uno tiene es justamente con la honestidad de la propia mirada, que es la que uno va a ofrecer al mundo, ¿no? Que siempre te expone de piernas abiertas o te expone porque cuando yo presento mi punto de vista en un relato que puede hablar de cualquier cosa, no necesariamente de algo propio, estoy exponiendo mi mirada sobre las cosas, mi sentido del humor, en qué me fijo y en qué no me fijo. Y eso es quedar muy expuesto frente digo, van a pensar que soy tonto, van a pensar que soy... Digo, y si uno no tiene digamos, la valentía, creo que tiene un poco de valentía, o quizá la palabra es compromiso, de mostrar ese punto de vista. Digo, mira, así es como veo las cosas, por más que piensen lo que sea de mí, creo que no está siendo leal con el lector, en mi caso, con el espectador, si es otro el arte, ¿no? El tema del punto de vista, el relato no existe sin punto de vista. No puede existir ningún tipo de relato sin punto de vista y como les comentaba antes, yo creo firmemente en que si no hay relato casi que no hay realidad. Y estaba pensando en esto de los jóvenes, ¿no? Que miraban tan serios a la cámara y comentábamos, no sé si lo comentamos recién o antes de empezar, bueno, lo comentabas un poco recién, Marina, como lo que fue la juventud de mis padres, que había un futuro por delante, y la juventud de hoy, que parece que no estuviera muy claro si hay un futuro por delante o no, ¿no? Y pensaba en cómo nos contamos... Hay una cosa que siempre me llama la atención, que es el nombre que les dimos a los periodos históricos desde la antigüedad, la modernidad, que somos nosotros, pues somos modernos, los otros son antiguos. Lo que hay en medio, que no sabemos muy bien qué fue, se llama Edad Media. Le pusimos un nombre así de ingenioso. Y cuando alguien se declaró moderno, o sea, yo soy moderno hoy, ¿qué venía después? Lo posmoderno, lo que viene después de lo moderno, lo neo, no sé qué. Y solo por el hecho de que no había un nombre claro para ponerle, filósofos muy serios empezaron a hablar del fin de la historia. O sea, se acabó la historia solamente porque no tenemos cómo llamarlo a lo que sigue. Quiero decir, para que seamos conscientes de qué tan importante que es el relato y el nombrar a las cosas para sentir que existen. Hace 2 semanas estuve en Suiza, en el CERN, en el acelerador de partículas del CERN, y tuvimos una charla divertida en este sentido con los físicos que también están pensando mucho en el punto de vista, en que quizá la realidad física de esta mesa, no solo el imaginario, el cómo yo creo que es mi vida y quienes creo que fueron mis padres, no, esta mesa no existe sin punto de vista.
Lo cual me parece Sí, como, sí. como bastante chocante como idea, ¿no? Y muy interesante también. Y existen muchos puntos a la vez, además. O sea, no existe y existe muchas veces, que es ¿no? la otra ficción de la escena única. Solo mi vida, ¿no? Solo puede ser esto que hay aquí ahora. No, no. Y ahí sí que entramos... No, es que lo que hay detrás de eso es porque, digamos, se puede, digamos, no sé, la historia de un adulterio. Si la cuenta el cónyuge traicionado o la cuenta el amante, son dos historias diferentes. Eso está claro, ¿no? Eso lo podemos ver fácilmente. Ahora, detrás de las versiones, ¿hay una que es la verdadera o solo hay versiones? Esa pregunta es la que me resulta más inquietante. Porque que hay muchos puntos de vista sobre algo no es complicado de entender. Pero ¿hay una que es la verdadera? ¿O solamente tenemos versiones? Que es lo que lo deja todo más en el aire, ¿no? Tu què creus? No li veieu la cara. Yo, que la verdad, És que estic amb els ulls així. No, però tu què penses? yo me reservas. me escudo en que los físicos del ser no lo saben, así que yo por qué voy a saberlo, ¿no? Pero si tengo que elegir, me tiendo más a pensar en que no hay una verdad y después puntos de vista sobre ella, sino que solo hay puntos de vista. Sí, y sí es cierto que entre todos los puntos de vista se construye algo que no sé si se llama verdad o no, pero que tiene cierto peso, ¿no? Y de hecho creo que la sensación de final, la sensación de no futuro, de los jóvenes, pero no de los jóvenes, porque pateamos la pelota para ese lado. Pero, Tengo dudas, pero bueno, ahora voy. La sensación como de no futuro de los jóvenes y mía también, no sé de ustedes, creo que tiene que ver justamente con que no tenemos un relato unificador, un relato con el que todos estemos más o menos de acuerdo, para estar en contra, para estar a favor, para lo que sea. Digamos que al final compartir una cultura, compartir una realidad, compartir una civilización, ser parte de una misma civilización. Digo, una civilización al final no es mucho más que un conjunto de relatos que compartimos. Cuando no hay relatos compartidos, y que creo que es lo que nos está pasando, yo puedo decir lo que quiera. La Tierra es plana. Puedo decir lo que se me ocurra y no hay un punto común de creencia, de decir, mira, esto es así y yo estoy en contra y vos estás a favor. Pero esto es más o menos así. Pero, Javier, ¿puedo interrumpirte? Sí, claro, por supuesto. Es que yo no estoy de acuerdo, porque Bien. tú dices, el no futuro de los jóvenes. Bueno, esto lo decimos nosotros. Aquí no hay ningún joven, aquí no ho sé, però Sí, aquí sí. Sí. crec que sí que n'hi ha, però aquí no n'hi ha cap. No, nosaltres no. I entonces, a mi em sembla que, és a dir, futur sempre n'hi ha. Seguro. I per tant, això és un nom que hem posat nosaltres i el que jo he sentit al compartir temporalitats i espais amb elles i amb ells és que sí que n'hi ha i que tenen altres noms i que tenen altres formes i que ens estan explicant. Però vull dir que aquesta cosa de que si no... Vull dir, potser no t'he acabat d'entendre bé, però a mi em sembla que aquesta cosa com del relat col·lectiu que tu dius, també, quan això és opressiu, també surt per la tangent altres coses, també es trenca per altres bandes i apareixen com relats o formes que son imprevistas, ¿no? Yo no creo que no haya futuro, más bien me refería un poco a lo que habíamos comentado al principio de una época en la que parecía que sí y una época en la que parecía que no. Estoy completamente de acuerdo. Però això també s'ha acabat convertint en una forma d'opressió, no? És a dir, no hi ha futur, tinguem tots molta por i tothom calladet i quietet a casa, no? Vull dir que estem d'acord. I després l'altra qüestió que et volia respondre és sobre si hi ha una veritat o molts punts de vista o molts relats. Jo potser em tiro a l'aigua, ja veus tu, però jo diria que una fórmula que a mi em funciona és la de l'equació. És a dir, trobades de diferències, de diferents llocs d'origen, de diferents circumstàncies, de diferents temporalitats. Vull dir que no sé si la pregunta de si hi ha una veritat o molts punts de vista no la vull respondre i potser el que faig és una lectura diferent a això que té a veure més amb una espècie de nus o d'equació de circumstàncies. Sí. Vull dir que potser intentaria com marxar d'aquesta pregunta, saps? Sí, que em sembla que és una mica una pregunta potser trampa, ¿no? Sí, no, lo que pasa es que para que sean diferentes también tenemos que estar de acuerdo en que son cosas diferentes. Digo, incluso el terreno tiene que ser común hasta para estar en desacuerdo. El problema es cuando no tenemos un terreno común ni para estar en desacuerdo, cuando estamos desconectados, digamos. Y no digo que sea necesariamente lo que está pasando y sobre todo no lo que está pasando con los jóvenes, quizá me expresé mal. No creo que los jóvenes sientan que no tengan futuro, de hecho no sé muy bien qué sienten los jóvenes. Pero sí creo que hay una sensación de final de algo
Y que creo que los ciclos empiezan y terminan. Y un final no es un final, es un nuevo comienzo. Solo que cuando estás en ese momento del final, no estás viendo el nuevo comienzo, sobre todo porque no puedes imaginar lo que viene. Y somos muy malos para vivir con la incertidumbre. Entonces, nos es muy fácil agarrarnos del pasado, por eso en momentos de crisis como el que creo que vivimos, hay varias opciones. Una es agarrarse del pasado. No, esto no se está terminando y me aferro a lo que se está terminando y quiero decir que no se termina. Esa es una de las más comunes. Lo que pasa poco es pensar, sí, se está terminando, no sé qué es lo que viene, voy a encarar con alegría esta incertidumbre. Eso pasa poco porque somos muy miedosos. No nos gusta no saber, no nos gusta no conocer, nos gusta tener pruebas concretas que nos digan, que nos aseguren, que nos digan en casi todos los órdenes de la vida, ¿no? De hecho vivimos en un momento en el que todos son ecuaciones con resultados que incluso para encontrar pareja, ¿no? Yo pongo los ingredientes que tiene que tener esa persona en la que estoy buscando y entonces va a funcionar. Ya te digo yo que no, pero bueno. Te digo yo que tampoco, por supuesto. Esta ecuación sí que falla. Te digo que queremos seguridades, no. queremos seguridades en órdenes de la vida incluso absurdos y por lo tanto vivir con que no tenemos ni idea qué es lo que viene. Y mis padres tampoco tenían ni idea qué es lo que venía, pero creían que sí tenían idea y eso los dejaba un poco más tranquilos. Nunca tenemos ni idea de lo que viene. Pero hay momentos en los que se acaban cosas, ciclos grandes. Yo tengo la sensación de que se está acabando una cosa que le podemos llamar civilización occidental. Hay una serie de ideas que compartíamos: democracia, fe en la razón, método científico, la ciencia como comprobación de la verdad, una verdad objetiva, todo un montón de cosas que hemos estado comentando, y están todas un poco en jaque. No estamos tan seguros de que la verdad es objetiva, no estamos tan seguros de que la ciencia no estamos tan seguros de que el progreso trae solo cosas buenas, no estamos tan seguros de que la democracia funcione. Todo lo que parecía que sostenía un poco esta manera de vivir que nos hacía llamarnos occidentales y modernos està un poc resquebrajándose. I eso da miedo. Sí, jo ara estava pensant, escoltant-vos i veient aquí de viatge, aquesta pregunta que ha sortit una mica tonejada de la sessió d'avui. Clar, que potser la qüestió no és si hi ha relats compartits o molts punts de vista, potser tampoc és ben bé qui tria o qui dibuixa les escenes de la nostra vida, sinó de qui podem dir que són les escenes que reconeixem com a visibles, com a existents. Per exemple, el no futur, o aquesta imposició creixent que l'apocalipsi és l'escena total del nostre present. Siguem privilegiats i ens en puguem protegir i fer les nostres illes d'autoprotecció, estiguem exposats a les migracions climàtiques, a la falta de recursos, el que sigui. Però el que s'ha imposat com a escena, no com a relat compartit, sinó com a escena única del nostre temps, i ens situa en les nostres diferències socials, en les nostres posicions geogràfiques i fins i tot en les nostres posicions ideològiques respecte a allò, és que l'apocalipsis és l'escena inqüestionable. Clar, com passa això i com desmuntar-ho? Per això us preguntava com trenquem aquestes autoevidències que invoquen dades, en part és veritat que hi ha tots uns elements, evidentment, d'esgotament material, d'esgotament actiu, no d'esgotament, sinó de devastació activa de determinats elements del món i també de la civilització que ens ha portat fins aquí. Per tant, això que podria ser, diguéssim, té molts trets objectius, acaba generant una escena única i, en aquest cas, totalitària sobre les nostres vides, que és estem en temps d'apocalipsi. Dius, ostres, clar, llavors la pregunta pel qui, aleshores, potser és i qui es reconeix en aquesta escena i com, i qui som en relació a cada una de les escenes que s'imposen com a escenaris comuns però no compartits. Perquè hi som en un món únic d'una manera molt forta, però no és un món comú ni és un món compartit. Potser aquí és on l'escena es torna alhora violenta i alhora precisament allò que amb més força hem d'aprendre a trencar, però no per quedar-nos en la fragmentació individualista del jo puc dir el que vull perquè és igual si la Terra és plana que és rodona, sinó anem a fer d'aquesta escena única un món comú, que és aquell en què podem ser equació, o podem ser estranys entre estranys, o podem dissonar i alhora, però dissonar és poder sonar, és poder-hi ser. Yo creo que lo que nos pone
a la defensiva, lo que nos levanta las barreras, digamos, no es estar en un apocalipsis, es tenerle miedo al apocalipsis. Digo, porque el apocalipsis, digo, por usar esa palabra, ¿no? Si es que es cierto que estamos en un final de ciclo, yo tengo la sensación de que sí, podés vivirlo con tranquilidad o volverte loco al respecto, o negarlo. Es como, no sé, si tengo 102 años, y es bastante probable que esté más cerca de la muerte que si tengo 10. Después pueden pasar cosas. Pero en principio, los datos dicen que debe ser simplemente ver en qué momento estoy del ciclo, y no tiene que ser aterrador. No tiene que ser aterrador que se esté cayendo la estructura que siempre estuvo. Jo no ho veig així, perquè és com que assumeixes que el siglo existe, ¿sabes? O sigui, sí. Y que el relato existe. Sí. El apocalipsis existe, o sea, ni te qüestiones si existe o no, saps? I jo amb això no hi estic d'acord. És a dir, la meva posició, des de la fotografia, però que ja em sembla prou feina a fer ja, és qüestionar si això és real o no és real. No, clar, I què més podem fer amb això? I com obrir escletxes, esquerdes, com esquerdar justament aquesta superfície llisa i brillant, que també pot ser un apocalipsi així. De fet, ho és bastant. Sí. I justament ensenyar arrugues i trencar, no? Aquestes superfícies que semblen que fàcilment acabem assumint que són la veritat. No? Justament que tu plantejaves aquesta qüestió de si és veritat o no és veritat. Aquí, quan tu dius, no, és que estem al final del segle i tal, jo no sé ni si el segle existeix, mira el que et dic. Sí. No, jo crec que sí. No, és veritat, igual que el gènere, no? Hi havia una cosa que era com inqüestionable, que era el gènere, i resulta que el gènere no existeix. I el segle existeix? Yo creo que el ciclo existe porque me lo ha demostrado mi trabajo, pero no quiero decir que todos tengamos que estar de acuerdo en eso. Digo, yo trato de entender el proceso en una estructura narrativa desde el principio hasta el final y se han hecho muchos experimentos de intentar negar el tiempo en la narrativa y han salido muy mal. Y tengo la sensación de que el ciclo existe. De hecho, me parece que una de las cuestiones que en Occidente entendemos de una manera diferente que en Oriente, si es que Oriente existe, que ya no sé lo que es Oriente porque estuve en China y ya no sé si eso es Oriente, pero digamos como idea, digamos, una de las cosas que me llamó la atención, por un lado, la idea más grande es la del tiempo circular respecto del tiempo lineal. Esa es una gran diferencia que te hace ver todo completamente diferente. El tiempo circular, que como lo entienden en Oriente, me parece un poco más orgánico, me siento un poco más cerca que del tiempo lineal. No creo que algo empieza y termina en estos términos. Sí, me parece que como decía hace un momento, sí que hay finales, solo que son nuevos comienzos. Y otra cosa que me llama la atención y que me parece interesante para pensarla, aparte del tiempo circular, es el tema del proceso respecto del hecho. En Oriente entienden el proceso, y si entendés en qué momento del proceso estás, podés situarte mucho mejor respecto del contexto. Ejemplo, me lo explicaba un monje taoísta, ¿no? Me decía, una ola tiene un ciclo que es crece, revienta, va sobre la arena, se retrae y va a volver a nacer. Ese ciclo existe en la ola. Si yo sé en qué momento del proceso estoy, no voy a intentar nadar cuando la ola se está retirando, porque me voy a ahogar, voy a cansar y me voy a ahogar porque el mar es más fuerte que yo. Si entiendo que en ese momento me tengo que quedar quieto y esperar a que la ola vuelva a salir, con 2 brazadas estoy en la playa. Entonces digo, en ese sentido veo que hay ciclos y que si yo sé situarme en el momento del ciclo en el que estoy, no es un momento ni mejor ni peor que ningún otro, es simplemente un momento en el que si sé situarme, lo puedo vivir mejor que si estoy luchando en contra de él. Creo que hay como cosas materiales que aceptamos que existen, como esta mesa, o como ese muro, que yo no voy a tratar de atravesarlo. Bueno, tenemos dudas. Ahora estamos en un escenario y todo tramposo. La Marina casi jo m'he recolzat. Pero si hubiera un muro de concreto... Això és un fet real. Sí, jo m'he recolzat a la d'aquí darrere i me n'he anat quasi a terra i quasi us la trenco. Digo, si hubiera el muro de concreto, yo no trataría de atravesarlo, porque acepto la materialidad de ese muro. Creo que con las cosas invisibles... O sea, perdona, Sí. Pero es como el relato de... ¿no? O sea, ¿cómo interpretamos que se nos diga que esto es un apocalipsis? Cada uno tiene que pensarlo en sí mismo, claro. Ahí está la mirada crítica. Cada uno tiene que mirar hacia sí mismo, no aceptar lo que te digan, ni aceptar lo que te digan, ni hacerlo para que te vean, que es casi lo mismo. Es aceptarlo para... Però fem-ho plegats. ¿Cómo? Fem-ho juntes.
No, bueno, un poco Marina lo Jo decía. crec que aquí heu obert el punt de bifurcació, no? Una mica de la conversa i de la trobada, perquè clar, tu plantejaves, jo us deia, l'escena total del nostre temps és aquesta, la que d'alguna manera ens inviten a que ens reconeguem en relació a això i només això, que no vol dir que ho acceptem, sinó que ens hi situem, i tu dius, no accepto, no reconec l'escena, la vull trencar, no? I tu dius, bueno, jo vull veure en quin punt de la onada estic. No? Jo crec que són dues maneres diferents de relacionar-se precisament amb aquestes escenes no triades, no? Amb les escenes del nostre temps, i potser podem obrir la conversa, no? Sisplau. Perquè així tindrem una bona estona encara de poder conversar entre tots els que heu fet l'esforç de venir fins aquí. Ja veieu que no és una dinàmica de pregunta-resposta, tot i que podeu preguntar el que vulgueu, però que també esteu invitats i invitades a aportar les vostres reflexions, dubtes, qüestions, contradir a tot el que hem dit o el que sigui, i em sembla que hi ha un micro i que no sé com ho hem de fer aquest any per passar-lo, però ara us l'aproparan. Aquí hi ha una mà, aquí davant. Hola. Ui. Aquí hi ha una mà. Hola. Moltes gràcies per la conversa. No és una pregunta, és una reflexió després d'escoltar-vos per a proposar un determinat consens entre aquesta divergència amb la que heu acabat el diàleg. Jo crec que Tanit ha apostat per una visió molt més individual, reservada a la construcció de la identitat personal, del que és la tria del que és la pròpia vida. En una panoràmica molt més lligada amb el postmaterialisme, amb com la bifurcació de les identitats en la societat contemporània condiciona la construcció de la personalitat, també lligada a l'exposició que comentaves abans. Mentre Javier adoptava una perspectiva, crec, més col·lectiva, més nostàlgica dels relats que constituïen la modernitat que ja no existissin. I, sense opinar si un és millor que l'altre, simplement volia proposar com a punt de convergència que opinàreu sobre això, sobre qui tria les nostres escenes de vida, és a dir, des d'un punt de vista polític, quin seria el model ideal, la societat d'una manera més general, i d'una altra banda, que permetera precisament construir una personalitat individual sense les opressions que continuem vivint en època moderna, com per exemple les que has apuntat relatives al gènere. Però és molt curiós, perquè jo ho percebia precisament al revés. Però ja aquesta deu ser la gràcia, no? No sé, quan demanes quina seria com l'opció o l'escenari polític ideal, jo no puc contestar. Jo no m'atreveixo, no tinc ni imaginació. Vull dir, això és una de les coses que moltes vegades em trobo com a límit, que em costa molt imaginar coses que no he vist abans o que no conec. I no ho sé, no sé gens què contestar-te. Yo estaba pensando que esta como polaridad que estableces, que quizás se estableció, no lo sé, podría ser perfectamente al revés. Lo lindo que tienen las conversaciones es eso. Probablemente si Tanit dice lo contrario, yo me pongo a... Porque creo que una de las cosas buenas que tiene conversar es justamente esto, ¿no? Diga lo que diga el que tengo enfrente, yo puedo estar a favor, puedo estar de acuerdo, puedo estar no de acuerdo. Pero cualquiera de esas dos cosas me va a hacer pensar. Me va a hacer pensar en qué creo yo de las cosas. Y hasta que no lo pongo en común, muchas veces no lo pienso. Me pasa, ahora por ejemplo, volví de este viaje al CERN, pensé miles de cosas, tuve unas charlas delirantes con físicos teóricos y físicos experimentales, hasta que no llegué a casa y no lo hablé con mi mujer. Me dijo, contame un poco. Y cuando le empecé a contar, me di cuenta que empecé a darle forma. Por eso es tan interesante lo de conversar. Y me parece que muchas veces les habrá pasado, ¿no? Que uno está defendiendo una posición y si parás un segundo decís, en realidad podría defender la contraria perfectamente si el otro estuviera defendiendo lo que defiendo yo, ¿no? Porque en el fondo hay... Y en esta en particular, me parece que si querés una respuesta a esa pregunta, y no porque yo la tenga, la teoría cuántica es bastante interesante. Claro. Para unir las dos cosas, en el sentido de que creo que un poco lo mencionaba Marina, ¿no? Hay una postura que puede entenderse como individualista, que es voy a bucear en mi propio ser hasta el fondo para encontrar la esencia de quién soy. Eso podría leerse muy individualista. Yo creo que si llegás a esa esencia y a ese fondo, entendés cómo somos todos. Y es la mejor manera de conectar con otro, tratando de entender quién soy yo. Entonces digo, lo que a veces parece muy individualista puede ser lo más colectivo de todo.
y en la teoría cuántica hay algunas cosas muy interesantes, por ejemplo, al respecto, ¿no? De cómo, por poner una metáfora así como no de la física, una gota del mar no es una parte del mar, sino que cada gota es todo el mar. Hay maneras de explicar esas cuestiones que es muy... Por eso creo que, por más que casi ninguno la entendemos, me incluyo por supuesto, nos seduce un poco esta idea de la mecánica cuántica. Porque tiene algunas figuras que parece que van camino de poder compaginar lo individual y lo colectivo, lo que es negro y lo que es blanco, lo que es materia y lo que es energía. De hecho, hay muchas cuestiones que pasan en mecánica cuántica justamente esto. Hasta la mecánica cuántica, la física clásica es esto, o es materia o es energía. Y la mecánica cuántica te dice, no, depende del momento en el que lo mires. Y todo empieza a ser un poco más... Bueno, así van de cabeza los físicos tratando de establecer les qüestions. Mentre feies la pregunta, pensava en la teva exposició dels púbers, dels adolescents, que com que l'hem descrita bastant, la podem seguir imaginant encara que no l'hàgiu vista potser. Clar, tu els retrates sols, és a dir, però alhora és una exposició on hi són tots i l'efecte que fa és d'una presència col·lectiva quasi imponent, és a dir, quasi sortiries d'allà, socors, no? I en canvi no hi ha cap escena col·lectiva, no? Que d'alguna manera potser és com avui vivim moltes de les coses que ens vinculen, no? I moltes, per exemple, de les mobilitzacions polítiques que passen avui, ja segueix havent, evidentment, organitzacions clàssiques o formes noves d'organitzar-se, però també són molt discontínues, no diguem a través de la pandèmia, però també perquè les formes d'organització política, social, atravessen temps i espais molt diversos, estem connectats amb coses que passen a llocs allunyans i alhora estem molt desconnectats de realitats que tenim molt a prop. I quan, per exemple, apareixen els cossos al carrer en els últims anys, deixant de banda les manifestacions de l'11 de setembre, que eren molt organitzades, però hi ha hagut moltes irrupcions, des dels botellons a Urquinaona, a manifestacions de molts tipus, que els cossos van sols, generen situacions i sentits compartits d'allò que està passant i tornen sols. Aleshores, estic pensant en els teus púbers i com fem que a vegades es diu, es posa més el pes amb no anem tots junts, però potser sí que anem tots junts des d'aquestes trajectòries i des d'aquestes vides que es composen a molts nivells amb altres i no sempre estan massificadament juntes. I potser seria també una manera d'entendre aquestes maneres nostres d'avui d'estar junts i separats al mateix temps. Sí, perquè realment jo... Per això t'he dit que jo estava com percebent justament al revés de la interpretació que tu em feies, perquè precisament jo, malgrat que són d'un en un, fotografiats, jo sempre he sentit que estava treballant amb un grup, amb un col·lectiu. I després també us haig de dir que jo no vaig poder fer fotos, és a dir, jo volia fer fotos de grups d'efecte, i era just acabat el primer confinament. La gent tenia molta por de posar-se junta en una fotografia. Jo volia fer grups d'amics, volia fer grups de vincles significatius, perquè em semblava que en l'adolescència era molt rellevant, hi havia com uns grups importants, i no els vaig poder fer. Llavors, a l'última sala de l'exposició, i jo estava... És a dir, hi havia alguna cosa que a mi em generava, em removia justament d'aquesta hiperfragmentació i per això estan tots posats com molt juntes les imatges perquè tinguis una percepció d'una generació sencera. I el que sí que vaig aconseguir, que era l'última sala, són fotos de dos amb dos. És a dir, si per exemple venien dues germanes o venien una parella o venien uns amics, els feia la seva foto, el retrat de cadascun, perquè diguem que aquest era el plan, però sempre els demanava, puc fer-vos junts? Perquè sí que necessitàvem, o almenys jo necessitava també que en la imatge hi hagués com una mica de contacte. Però sí que entenc també el que dius, són les noves formes d'estar. Sí que és veritat que estem... No vol dir que no estiguem junts, el fet que estem cadascú en la seva finestreta, o en tot cas hi ha camins per estar junts. A veure que cap amunt ens perdem amb el foc, no hi veiem del tot. Vale, gracias. Hola, buenas. ¿Qué tal? Hola. Me ha encantado lo que habéis estado comentando y me da la sensación muchas veces que
que ahora mismo, hablando con diferentes personas, más allá de la pregunta que hagamos, acabamos en terrenos parecidos, ¿no? Yo creo que tiene que ver con que las preguntas o las grandes cuestiones que ahora mismo mucha gente está pensando tienen que ver con lo mismo, ¿no? Y me llama mucho la atención la divergencia que he tenido y esta pequeña discusión sobre lo individual o colectivo y tal. Y yo creo que tiene que ver mucho también con el tema de que para dar explicación a lo que ocurre y poder proyectar cualquier futuro, ¿no? Muchas veces yo creo que aún seguimos arrastrando, ¿no?, esa tendencia a buscar estos macrorelatos que ya no nos dan respuesta. Unos macrorelatos que los tenemos básicamente fuera de tiempo, básicamente, pero sí que en los adolescentes, por ejemplo, y me pasa porque yo trabajo también con adolescentes, me doy cuenta que su acercamiento, o buena parte del acercamiento que plantean ellos a su experiencia no tiene que ver con un macrorelato de que les explique el mundo que un mismo relato le explique el mundo en todas sus facetas, ¿no? Esto que sí que funcionaba en el siglo XX, básicamente en toda la modernidad, estos macrorelatos sobre el progreso, sobre el socialismo, sobre el liberalismo, actualmente vemos que no funcionan, ¿no? Y entonces es muy interesante ver cómo en adolescentes, por ejemplo, cómo dan explicación y cómo se acercan a entender el mundo, no buscando quizá un relato que dé respuesta a todo. Porque también tenemos, yo creo que idealizados de alguna manera estos macrorelatos, porque estos macrorelatos han sido los que han invisibilizado muchas cosas, porque daban unos relatos muy cerrados sobre la realidad que dejaban muchas cosas fuera, ¿no? Entonces yo creo que los grandes movimientos que ha habido desde la segunda mitad del siglo XX, ¿no?, con el feminismo, el ecologismo, o sea, tiene que ver con cosas que esos macrorelatos los dejaban fuera de esa realidad positivista o positiva, ¿no?, que teníamos en la cabeza. Entonces, me parece que plantear, yo no me planteo en absoluto que no exista un futuro, ¿no? Por supuesto que lo proyectaremos y lo proyectamos en nuestro día a día siempre para explicarnos y darnos seguridad en nuestro presente, pero quizá tenemos que intentar hacerlo sin esa tendencia que tenemos muy adquirida a buscar como el relato cerrado, ¿no? Y comparto también, ¿no?, que quizá una cuestión que has comentado tú, Marina, que ahora mismo es tan difícil muchas veces encontrar esos espacios comunes que lo encontramos respecto a las amenazas que tenemos por delante, ¿no?, con esta visión casi apocalíptica del futuro, ¿no? Y por eso ahora mismo una de las pocas cosas que nos junta o por lo menos que nos permite establecer un espacio de diálogo tiene que ver, pues, ¿con qué? Pues básicamente con los límites que nos encontramos como especie, los límites que nos encontramos como... la pandemia, por ejemplo, nos ha puesto un marco de juego en el cual somos capaces de dialogar entre nosotros porque nos pone en una misma mesa de diálogo, ¿no? Entonces, me parece que también eso es interesante resaltar. Gracias. Sí, és interessant aquesta doble cara del límit, no?, que té molt a veure amb l'escena. No hi ha escenes si no hi ha un límit, si no la dibuixem o almenys l'imaginem. I no hi ha... Però clar, el límit pot ser una imposició i una amenaça, és no surtis d'aquí perquè no existiràs, o els límits del nostre món avui els traduïm en són els límits de tota vida possible, no?, i de tota existència possible, quan alhora precisament els límits i la consciència sobre els límits i la relació amb els límits i la manera com podem no deixar que se'ns imposin, sinó compartir-los i evitar-los d'una altra manera poden ser precisament l'espai de trobada, no?, d'aquesta relació entre uns i uns altres entorn del límit. Però llavors li hem de... Per mi la tasca avui és aquesta, girar el sentit dels límits, perquè hi ha un poder molt capaç avui de fer del límit només l'experiència constant de l'amenaça. I això en termes socials, en termes ambientals, en termes culturals, i el límit precisament és allò que podem fer nostre posant-nos en relació amb ell. I aleshores aquí apareixen les escenes on ja no són imposicions sinó relacions possibles amb mons. Yo a veces hago un juego con mis alumnos porque hay como una asociación bastante directa entre creatividad y libertad. Si me pones límites no puedo ser creativo. Claro, claro. Estoy completamente en desacuerdo y se los pruebo de una manera a mis alumnos que abollo un papel y les digo, vamos a jugar, y les tiro la pelotita a uno. ¿Qué hago? Lo que quieras. Se la tira a otro. Nos aburrimos al tercer pase. Vamos a poner algunas reglas. Tipo, nadie se la puede pasar al de la izquierda y nadie se la puede pasar. Pongo 4 reglas y empezamos a jugar. No que empieza a ser más divertido. Bueno, digo, la idea de que la libertad es el no límite, me parece que habría que revisarla un poquito, ¿no? Y que me parece que es muy inmediata y que cuando estamos, digamos,
no tranquilos, digamos, cuando estamos un poco... que creo que una de las características permitidme, de fin de ciclo, que yo creo que es en el que estamos, pero hasta físico, me parece que las cosas se aceleran en el final y en el principio de los procesos, están aceleradas porque estamos, creo que, en el final de un proceso. Una de las características es que nos polarizamos mucho. Nos cuesta hablar con el de enfrente y o sos de mi equipo o sos del equipo contrario. Y esto me parece que de alguna manera lo relaciono con esto como o límites o libertad. No, no es eso. No son opuestos. No es que solo puedo ser libre si no me ponen límites. Me parece como una respuesta muy inmediata, muy primaria, digamos. Me parece que es más complejo que esto. Hi ha més mans o... Aquí. Hola. Hola, bona tarda i gràcies per la vostra presència. Bueno, jo a l'encapçalat veia que la Marina ha dit qui tria o qui dibuixa les nostres escenes de vida, no? I aleshores s'ha anat desenvolupant la conversa i la conversa s'ha cenyit això que parlava el company de lo individual i lo col·lectiu, no? Però aquest qui tria o qui dibuixa, no voleu dir que per sobre de lo individual i lo col·lectiu hi ha un ells o una inèrcia que posa límits i que d'alguna manera condiciona? És a dir, jo per posar un exemple molt imbècil, però ja començo a ser una miqueta gran, però amb tot això de la propaganda que et bombardegen per tot arreu, obres el telèfon, surt propaganda a l'ordinador i tal, arriba un punt que et diuen no, si tu acabaràs comprant el que els publicistes diguin que has de comprar perquè ja tenen pillat per tot arreu, no? Aleshores, com si diguéssim, aquesta llibertat de pensament i de conjugar el col·lectiu amb lo individual, m'imagino que és amb l'objectiu de que arribem a una societat una mica més justa i una mica més equànime i una mica més alliberadora i no tan conduïda. Aleshores, us preguntava si dins d'aquesta conversa que teniu contemplàveu, en funció del encapçalat, qui és que tria o que dibuixa. Definir aquest qui, no? Jo crec que és molt complicat, perquè diguem que no hi ha una figura d'un dictador, malgrat que jo a vegades percebo gairebé que és una estructura dictatorial, la que estem, però no hi ha una figura política, que diguem, mira, aquest és el culpable, no hi ha com un... Però són entramats, almenys el que jo crec és que són entramats de construcció de sentit, de poders econòmics, de tota la construcció de les xarxes, de les xarxes perquè la revolució tecnològica hagi pogut canviar les nostres vides, les nostres formes de pensar, d'oci, de consum, tot això és aquest qui, però vull dir que no té un nom concret o un nom i un cognom fàcil, però tampoc és gaire diferent del de sempre, no? Em sembla. És a dir, no ho sé. T'he respost? Ayúdame, Javier. Lo charlábamos un poquito antes de empezar que... perdón. Sí. Sí que me responde lo mismo que pienso yo. Clar, però és que probablement estem d'acord i tenim raó. A mi, si m'agradaria alguna cosa, és aquest ens abstracte que d'alguna manera és un conjunt d'interessos de diferents col·lectius que dominen, si es pogués desentramar, perquè d'alguna manera, si no, és el que et deia la publicitat, ens acaben portant a l'hort sempre i aleshores home, ja està ben a l'hort ara i més que hem de ser ecològics i tal, no? Però de tot això estem parlant tota l'estona, no? És a dir, la dissidència des d'on es planteja. Llavors, jo el que us he explicat és com les meves formes de generar nous sentits, per exemple, o de fer circular nous relats, o de donar veu, o d'empoderar veus que no tenen veu. Aleshores, però sí, estem parlant del mateix tota l'estona. Aleshores, no sé, les xarxes socials, o el telèfon, que tots ja tenim, no a la mà, sinó a dins de la pell. Com en fem un ús crític d'això? Perquè hi ha una opció que és com desvincular-te'n. Doncs jo no faig servir el WhatsApp, no faig servir Instagram, no sé què. No és el meu cas. És a dir, jo hi participo i aleshores és com? És a dir, com ho fem? Com és aquesta gestió? No és gens fàcil.
no? Perquè ahir, per exemple, no, que va caure Facebook i en Facebook va caure en cadena, no, doncs totes les seves empreses, deixant-nos una mica com també el descobert de dir, ostres, quantes hores em passo, no, parlant per WhatsApp, és a dir, d'alguna manera s'ha vist com la xarxa en el sentit de pescar, no la xarxa de connectivitat, sinó estem ben enxarxats en això. És a dir, anar com prenent consciència i d'alguna manera trobar com el sentit crític de tot això. I en el meu cas, jo des de la meva forma de treballar, des del meu compromís, com trencar aquestes superfícies brillants i metàl·liques. Yo creo que lo hablábamos un poquito antes vamos a diferir de nuevo, les aviso desde ya. Pero es guay eso. No, yo tengo la sensación de que esto tomó un rumbo que nadie está controlando. Yo no tengo la sensación de que hay... Por supuesto hay intereses, hay gente que está tratando de aprovecharse de las cosas como siempre y controlan algunas cositas como que le des al botón de like. Sí, eso lo consiguen. Pero todo lo que pasa después de eso, que es la locura real, me parece que se nos fue de las manos. Me parece que esto está avanzando en una dirección que nadie controla y me parece más preocupante todavía. Me parece que el tren no tiene conductor y va rapidísimo y en la próxima curva se la pone y nadie lo está controlando, me parece. Mi sensación es esta, mi sensación es que controlamos cosas pequeñas, como por ejemplo, ¿qué va a comprar este señor mañana? Sí, puede ser que eso esté controlado. En una elección hago una campaña y me van a votar más a mí que... Puede ser que eso esté controlado. Ahora, me parece que hay algo más grande que eso que se nos fue de las manos, que es la dirección general. ¿Cuál es la disidencia respecto de eso? Volver a preguntas básicas, para mí la literatura es muy buena en eso. La lectura, que es una cosa como antigua, ¿no? Ni hablar, escribir libros. Yo siento que tengo un oficio como absolutamente obsoleto, ¿no? En algún punto. Pero si uno puede entrar en el tiempo de la lectura, que es un tiempo diferente al tiempo en el que estamos viviendo, ese tiempo en el que uno entra 2 horas en unos personajes y una historia, que cuando es, no voy a decir buena literatura, pero casi tengo ganas de decirlo, digo, esa que te hace pensar, esa que te cuestiona, que te hace mirar las cosas desde otro lugar, cuando estás leyendo un libro que... Me parece que eso es muy, muy disidente, porque digamos, pasan miles de cosas todo el tiempo. ¿Cuál es el centro desde el que las estás mirando? ¿Estás eligiendo un centro tuyo desde el cual las estás mirando para pensar qué va muy rápido y qué va muy lento? Porque no hay ni lento ni rápido en el mundo. Solo hay, volvemos al punto de vista, ¿no? Creo que se nos fue de las manos completamente. No creo que hay un grupo de señores malos que está dirigiendo esto. Sí, hay señores malos por todos lados. Y sí tratan de dirigir cosas, y algunas las consiguen. Pero lo grande... No, lo grande se nos fue de las manos. Estamos viviendo a una velocidad, estamos viviendo sin sentido. Hablamos de medio ambiente, de política, de economía, de miles que está muy complicado en todos esos ámbitos. Para mí hay un ámbito en el que está más complicado, que abarca a todos, que es la crisis de sentido, de la que se habla poco. Passa, Javier, que jo estic d'acord que hi ha un punt de desbocament d'aquest capitalisme global, que això que té la idea que dius tu, que és un tren desbocat, no? O una màquina sense un sol conductor, diguéssim, però n'hi ha molts. I clar, llavors, jo per mi, més que preguntar-nos, això és com la filosofia, no? Pues una pregunta pel fonament de tots els éssers o intentar pensar des de cada ésser què els vincula o com els podem pensar. I la resposta pel qui sí que si l'apliquem a cada situació, que no vol dir realitat particular, sinó que tindrà a veure amb altres, per desgràcia, quasi sempre la resposta va en el mateix sentit. Per tant, potser no hi ha un sol conductor, però hi ha un sentit, fins i tot d'aquest desbocament, que es reafirma sovint en cada una de les respostes que podem donar. I un altre exemple, per anar aterrant les coses en els éssers concrets i les coses que passen. Parlem molt de xarxes socials, però qui dibuixa l'escena de les nostres vides cada dia quan entrem i sortim de casa? Qui posa el preu del lloguer i qui posa el preu del metre quadrat, que és un mercat immobiliari que té molts agents actius de tot tipus, polític, regulatori, no regulatori, etc. Què ha passat avui? Pedro Sánchez anuncia una ajuda als joves, tornem als joves, fins a 35 anys. És a dir, imagina't si considerem que no pots tenir una vida emancipada, autònoma, fins als 35 anys, que n'hi ha moltes que més, sense regular el preu de l'habitatge. És a dir, tornem al qui.
qui decideix políticament el que està decidint és a través d'una mesura que sembla ser solidària, crear condicions de vida per a aquells que no les poden tenir, el que està fent és legitimar i ratificar el preu del mercat immobiliari i per tant, posar encara més diners de les arques públiques a un sector que no fa més que especular amb les nostres vides i dibuixar unes escenes de vida impossibles avui. Clar, hi ha decisions que reafirmen el sentit, encara que sigui aquest sentit desbocat que fa la vida impossible, i no la vida impossible sobre el planeta, la vida impossible demà a l'hora de poder tenir un sostre amb dignitat. Aleshores, aquí sí que dius, ostres, de què està fet aquest qui? Per què aquesta és la notícia avui d'un govern suposadament progressista, que ja és una paraula que hauríem d'esborrar del vocabulari? Doncs perquè hi ha una raó. Hi ha una raó, no? I una raó que té força i que té poder. La confirmación de una dirección es lo que más pasa porque se llama inercia. Yo no digo que no digo que no haya que estar atento y tratar de afectar en todo lo que se pueda cada vez que uno tiene una situación enfrente, por supuesto. Hay distintos niveles. Quizás lo que te estaba diciendo era como un poco pensando en el nivel general, ¿no? Por supuesto que en el día a día hay que tratar de conseguir que las cosas sean justas, pero siempre tengo la sensación que seguimos pensando en sistemas. ¿Cuál sistema va a funcionar mejor que cuál otro? Y volviendo un poco al inicio a lo que comentaba Marina de mi último libro, que pensé durante 3 años mucho en cómo había sido el sueño de izquierdas, ¿no? Esa idea de que un sistema más justo iba a ser un sistema en el que la igualdad material, partiéramos de una igualdad material que no funcionó. Eso no quiere decir que ese sistema es malo, porque el otro tampoco está funcionando. Y tampoco quiere decir que ese sistema es malo. Creo que estamos poniendo el acento en buscar cuál es el sistema que va a funcionar. ¿Sabes cuál va a funcionar? Ninguno, mientras nosotros sigamos siendo como somos. Y cuando nosotros cambiemos, esos dos funcionan, ¿eh? El capitalismo funciona. Si todos somos justos con el de al lado, si todos hacemos lo que tenemos que hacer, si se pagan los impuestos que hay que pagar y quien lo administra lo utiliza para lo que lo tiene que utilizar, funciona. Si es socialista, también funciona, ¿eh? Si la gente no se corrompe, si los que están en el poder no se lo toman para sí mismos, qué sé yo. Entonces digo, si pudiera funcionar estos dos sistemas, si nosotros cambiamos, y no funciona ninguno si no cambiamos, por ahí tenemos que dejar de poner el acento en cuál es el sistema bueno y empezar a mirar un poquito para adentro. Yo me refiero un poco a eso. Aquí hi ha una altra... Jo m'he preocupat molt. Bueno, m'he preocupat amb la penúltima intervenció que has fet i ara amb l'última ja m'he preocupat. Jo crec que quan dius que el tren va sense conductor, que se'ns han anat a les mans, jo crec que això que dius contribueix a l'estat de xoc, a la inacció. És a dir, el company preguntava què podem fer, com construir, com sortir de la publicitat que ens té a tots manejats, i els algoritmes, i el Twitter, i l'Instagram, i tot plegat, com sortim d'això? Ostres, la resposta teva m'ha preocupat molt, Javier. Llavors, jo crec que el que tu dius de que no hi ha conductor, que estem al final de la història, no deixa de ser un relat que pretén ser omnipotent, positiu... Bé, potser soc molt crítica o potser no t'he entès del tot bé, però precisament tu parlaves dels grans relats en filosofia, per exemple, Fukuyama, quan dictamina el final de la història, doncs potser t'he entès malament, però tu estàs dictaminant també un final de la història que no té conductor i anem cap al caos i cap a l'abisme. Llavors, l'altre dia, m'ha vingut molt al cap un moment en què jo estava mirant TV3 i les notícies eren totes fatals, han mort no sé quantes dones, jo què sé, abusos sexuals a menors, tot fatal, o sigui, fatalíssim tot, molt malament. I llavors, aquí va el paper de la cultura, que acaba TV3, acaba el Telenotícies, acaben els esports, el Barça, tal i qual, que ara, per cert, parlant del femení, que està molt bé, i anuncien que l'Àngel Llàcer i el Manu Guix fan el Cantando bajo la lluvia. Ostres, jo què sé. I en aquest sentit, la cultura té un paper fonamental per construir, i aquí estem d'acord, o sigui, tu que escrius llibres, doncs jo crec que tu abogues per un paper important de la literatura, però clar, hi ha això, cultura i cultura, jo no t'he llegit a tu, per tant no, però bueno, aquí està, per exemple, aquí estaríem d'acord tu i jo penso, la cultura té un paper fonamental, podem construir amb la cultura, per tant no estem tan perduts, tio, no sé, Alerta amb TV3. A ver, Per
per dir-ne una, és igual el que sigui. No, yo hablaba de libros en el sentido de cualquier cosa que te haga encontrarte contigo mismo. Digo, un poco no buscar la solución en quién porque si sacamos a este gobierno va a venir otro y no va a ser muy diferente. Porque más allá que tenga otro color. Sí, però tu dius, crec que estem intentant substituir el sistema per un altre. No, és que no té per què ser això, saps? No té per què haver-hi un canvi de sistema o de partit, vull dir que podem estar oberts, no? A mi potser t'he entès malament també, no? Però m'ha semblat que tu deies que hem de construir-ho plegades, que hem de donar veus a identitats que fins ara no s'han donat, i simplement jo crec que es tracta d'això, d'incloure diferències i que a partir d'aquí totes i tots, o sigui, em ressona molt a mi ara Hannah Arendt amb el concepte de natalitat, l'esfera pública com un lloc on poden néixer coses que és l'imprevist. Precisament jo crec que es tracta d'això, no de substituir un sistema per un altre, receptes màgiques, populismes, grans relats, sinó, aviam què passa, aviam què surt, trencament, escletxa. Jo tiro més per aquí, i la filosofia i la cultura i la literatura hi tenen aquí un paper fonamental, jo és el que penso. A mí me parece que el momento es fascinante. Digo, no sé si cuando yo hablo de apocalipsis, porque usamos esa palabra acá, pero no lo veo como negro. A mí me parece fascinante este momento. Y un tren que se desboca. No, digo, eso es lo que siento respecto de si hay unos malos planeando o no. Pero digo, eso es el contexto, no puedo hacer mucho con el contexto. Pero digo, el momento es fascinante. Hay quien llega a un lugar que no conoce y en el que no conoce a nadie y le parece aterrador. A mí me parece maravilloso cuando me pasa eso. Porque a partir de ahí cualquier cosa puede ocurrir. Pero cualquier cosa puede ocurrir, en general, en mi experiencia, a la gente le asusta más bien. A mí no me asusta, a mí me encanta el cualquier cosa puede ocurrir. Y estamos en ese momento. Me encantaría vivir 200 años solo por ver cómo sigue esto, porque me parece que de acá que yo me muera no voy a ver mucho cómo sigue esto. Me parece que me va a tocar más ver la desintegración de lo que conozco que el nacimiento de lo que viene. No pasa nada, es el momento que tocó. Todos los momentos tienen cosas interesantísimas. Digo, si uno puede abstraerse un poco y sí que ayuda no estar todo el día conectado, me parece que generar espacios de silencio para poder conectar. Yo estoy de acuerdo, no es un sistema por el otro. La cosa es, ¿qué estamos haciendo los seres humanos hace mucho tiempo de la misma manera para que pasen las mismas cosas? Y a partir de ahí, a ver, ¿cómo es el ser humano? Yo no puedo investigar cómo es ella, yo puedo investigar cómo soy yo. En ese sentido digo mirar un poco para adentro, porque si entiendo más o menos cómo soy yo, ella no es muy diferente. Entonces, creo que tratar de bucear un poco en cómo somos, por qué cuando me duele ataco, qué es lo que venimos haciendo desde siempre. Desde que nos pusimos en dos piernas, si ella me pega, yo le pego. Eso es lo que venimos haciendo, de maneras más civilizadas. Ahora no nos pegamos físicamente, sí, pero venimos haciendo eso. El dolor no lo sabemos trabajar internamente para no devolver dolor. Y eso lo venimos haciendo hace siglos y siglos y siglos. Me parece que estoy completamente de acuerdo. No es un sistema por el otro. Es cómo podemos hacer para que algo sea distinto en la próxima vuelta y no igual que siempre. Y me parece interesantísimo el momento. Sí. Digo, esta situación me parece interesantísima. Que estemos acá hablando me parece maravilloso. Hem d'anar tancant, perquè ja ens avisen que hem d'anar sortint. Un comentari, després, Tanit, si vols una última... Solo te hago una pequeña réplica y es que yo no me imaginaba malos, Yo me imaginaba un sistema complejo de intereses, de grupos y de gente y tal. Pero entonces, respecto a esto último que has dicho, lamentablemente yo pienso que en porcentajes, un 90% de la población, si mira hacia adentro, como tú dices, ven el vacío. No ven nada, coño. Y no ven nada porque llevamos tantos años de desculturalización y de alienación a través de los medios, que es una mierda esto. Esto como si mirando hacia adentro, tiene difícil arreglo, pienso yo. Espera, Plego. Pots fer una intervenció breu allà dalt, després Tanit una última paraula i tancarem. Una noia allà dalt, no sé si... Bueno, no quedarà en el vídeo, però... La facilitat. Busquem la facilitat. Parlaves de la polarització.
Potser és la facilitat, també, no? Facilitat. Facilitat. Perdó, és que no... Sí, no, i amb la mascareta costa molt d'entendre'ns. Sí, només això. Gràcies. Teni, vols respondre alguna cosa molt breu? No. No, vull dir que crec que la meva posició ha quedat molt clara i seria redundant. Vull dir que em sembla que està prou clar. Jo vull acabar amb una cosa que aquesta deriva final de la conversa i el que deies tu m'ha fet recordar i m'ha fet recordar rient, que és que cap a final dels anys 90, a principis dels 2000, des del moviment Ocupa, antiglobalització, etc., vam treure una època, un butlletí de contrainformació que es deia Està tot fatal. Però Està tot fatal el que portava era contrainformació, acció directa, convocatòries d'ocupacions, de desaucis, de no sé què. O sigui, era una crida a l'acció que a més informava, convocava i reunia, sota un estat fatal que era alhora una constatació i hi ha una contestació. Jo acabaria aquí i tornant a una mica aquesta memòria de que podem estar, diguéssim, no ingènuament contemplant-nos amb petites esperances, però sí fent aquest capgirament i de fer de l'estat tot fatal una crida i una convocatòria. I seguirem amb aquestes convocatòries. El mes que ve, el 9 de novembre, l'Albert Lladó, que coordina junt amb mi aquesta escola de pensament, conduirà la pròxima sessió i així anirem fent dimarts a dimarts un cop al mes. Moltes gràcies. Gràcies.